Soc en Vicenç, tinc 18 anys, venc quasi cada dia aquí en el Club Hípic Garriga. M'agraden els cavalls perquè és un animal que la gent els impressiona gràcies a la seva estatura, a les seves dimensions, i sol ser un cavall molt respectuós a la gent, si la gent és respectuós amb ella. Pues ara he tret en Cubano i ara procediré a fer-li la quadra neta. Nosaltres solen posar pa, i bueno, a cavalls que se la mengen i li posen viruta, viruta de fusta, fora de pols. És important que no sigui que sigui fora de pols, perquè quan els cavalls se moven solen fer, bueno, se sol aixecar la pols i els afecta a la respiració. I a la llarga és perjudicial per ells. L'afició dels cavalls me ve de molt petit, de quan jo tenia 2 o 3 anys, el meu predí ja tenia cavalls, i l'únic que me'n record, que ja tenia memòria, és que li vaig dir al meu predí men si podria pujar a damunt el cavall. I me va pujar a damunt el cavall. I d'aquí pues ja no he tornat pus a baixar d'un cavall. El que sé, diríem gràcies al meu predí, que m'ha ensenyat com cuidar el cavall, l'alimentació, tot, diríem, la majoria de coses del món del cavall. I en el tema de muntar, pues, en sé, gràcies que he anat a un, bueno, a un club que estava antes, i em vaig aprendre. Vaig començar des dels 5 anys i pues, fins ara, i encara no m'he aturat. Bueno, pues ara aniré a cepillar-lo i a vestir-lo per poder muntar-lo. Començarem amb una rasqueta, que és per llevar tot el fang i la brutor incrustada. Començarem a cepillar-lo en cercles i per tot. Diuen que posar-se darrere és bastant perillós, i és vera, però si tens una relació amb el cavall bona i el coneixes, pues, el cavall està tranquil i com no, diríem, no tinc cap problema amb estar darrere. Vale? Sempre avisant-lo de que hi vas, i no, ell mateix no t'hi dirà res. Aquest protector és una innovació. Ei, Vicent, com estàs? Ei, com va? Va bé. Avui de matí he anat a classe i me moria de ganes de venir a muntar. Ai, doi, pues, jo també me frisava de venir aquí, perquè fa bastant que no venc i ja ho necessitava. Diguem, se m'ha tornat com una necessitat per poder muntar, diríem. Ale, anem per amunt. Vinga, anem. Què, quant d'any té el teu cavall? Pues en Cubano en té, en deu tenir d'haver 12 ara, i en Capricho... Capricho en té 7, el que passa és que havia estat aturat. Ja vamos. I ara l'havien començat a muntar. Ah, molt bé. Vamos, trote. Conexión estable.
Venga, asiente la cadera interior. Ve, ¿cómo ha ido el día? Bien. Está todo okay. Comprobado, hincha sí. Todo. Venga, sí. Vámonos. Bien, cariño. Rectitud, flexión, incurvación. Cuidado con la rienda exterior, ¿eh? Vale, vamos por menos ahí. Más conexión estable. Hablo con caballo, cariño. Venga. Más conexión. Eso es. Más rienda exterior. Seguro. Ah, oh, venga, no. Un, dos, para arriba. Vale, lo has hecho comprobado. Sí. Vale, dejamos pasar a través los caballos que trabajan un poco con el dorso. Venga, abrir un poquito los pechos, espaldica para atrás. Biel un poquito más esquina. A ver, ¿qué tenemos que hacer para hacer esquina, Vicente? Jo faig doma clàssica, salt, enganxa i monta americana. La que m'agrada millor és la monta americana i el salt. La monta americana és perquè, a més, sentim poc més el cavall, saps? És com... te'n vas amb el cavall. I el salt és tot adrenalina. Vale, acaricia-lo. Bien. Vale, piensa-se la esquina. Muy bien, Vicente, lo mismo. Venga, eso es, un poquito más actividad. Jo i en Cubano mos entenem bastant bé, diríem. Quan te vaig començar a muntar no m'agradava gens, era un dels cavalls que detestava, diríem, l'odiava, i ara m'encanta muntar-lo. Diríem, si no, no l'hauria agafat. El vaig agafar perquè m'encanta, és un cavall, és veritat que és bastant sensible. Ai, vale, acaricia. És un cavall que m'agrada molt. Que se estira más el cuello. Ahí, vale, chicos, más esquina. Vale, muy bien, Vicente.